Bon dia, sóc la doctora Lluïsa García Esteve i vinc amb la doctora Alba Roca a presentar-los el projecte LIN que hem portat a terme en relació a la millora de les avaluacions mare-bebé. L'índex que seguirem serà en relació a la 3 report que hem estat portant amb l'equip de la unitat de salut mental perinatal. Aquest índex farà referència a l'entorn de què es parteix, a la situació actual i als objectius, a l'anàlisi dels problemes, amb les contramesures que proposem, els plans d'accions, els indicadors de seguiments que hem trobat i els aprenentatges que hem adquirit. A l'entorn del que partim, com ha dit el doctor Campistol, és a la unitat de salut mental perinatal, a l'hospital, a la maternitat. És una unitat que es fa càrrec del diagnòstic i tractament dels trastorns mentals perinatals que afecten a una de cada 5 dones embarassades o puèrperes. I aquesta unitat atenem a dones amb patologia mental tant durant l'embaràs com en el postpart. Les vies d'entrada d'aquestes dones poden ser per planificar el seu embaràs, dones amb un trastorn mental previ o amb consum o amb tractaments farmacològics, per planificar el seu desig de maternitat, o bé perquè ja estan embarassades i volen rebre el tractament durant el seu embaràs, o bé perquè en el postpart han debutat o han patit alguna descompensació del seu trastorn psiquiàtric previ. I no només atenem aquest tipus de situacions, sinó també el vincle d'aquesta mare amb el seu bebè i el desenvolupament d'aquest bebè. És a dir, aquest seria l'entorn en què nosaltres treballem. L'avaluació psicopatològica, que és del que vinc a parlar avui, és la mesura més objectiva que tenim per millorar la intervenció clínica, per afinar diagnòstics, per detectar els riscos i també com a font de dades de recerca i de gestió. L'avaluació psicopatològica es tracta d'un protocol que vam dissenyar ja fa molts anys, quan encara no hi havia constituïda aquesta unitat, que a poc es va anar creant com un protocol d'avaluació on recollíem aquells qüestionaris validats, traduïts i que eren eficaços per detectar tant factors de risc, factors protectors o psicopatologia de la mare o tots aquells temes que ens podien ser d'utilitat per fer els plans personalitzats de cada mare i de cada embaràs o cada postpart. Aquesta avaluació psicopatològica no només, ja com ho he dit, no només la fèiem de les mares, sinó també del vincle d'aquesta mare amb el seu bebè i de l'avaluació del desenvolupament del bebè. Què passa amb aquesta avaluació? Aquesta avaluació, com ja he dit, té una història prèvia d'un protocol que es va anar creant i que quan muntem la unitat de salut mental perinatal, on s'augmenta l'equip, es dimensiona l'equip, s'inicien, no?, processos molt més complexes que prèviament portaven, potser jo mateixa, una terapeuta, dues terapeutes, una administrativa i poca cosa més. En el moment en què aquesta unitat es dimensiona, apareixen 3 terapeutes, 2 psicòlogues, 3 psiquiatres, 2 infermeres, una infantil, l'altra d'adults, una administrativa, i l'equip creix, però també creix el caos i les dificultats d'implementar processos d'una manera endreçada i organitzada. Una altra de les coses que em va passar quan es va tractar d'implementar aquesta avaluació és que m'adonava que, en principi, per qui era interessant era per mi, però que poca cosa més, és a dir, que no havia pogut transmetre dintre de tot el que és la gestió d'aquesta unitat i la implementació, no havia sabut transmetre com era d'important aquesta avaluació de cara al pla i de cara a tot el servei que nosaltres havíem d'establir amb aquestes mares. És per això que en un moment determinat, junt amb la doctora Roca, vam anar a veure l'Anna Voltas, perquè ens vam adonar que aquí en el clínic, això també va ser una descoberta, hi havia aquesta possibilitat de
no, de fer una anàlisi d'un procés amb el que tu no estàs satisfeta, de com està anant, i que t'ajudessin a endreçar-lo, a posar ordre, a comunicar-ho d'alguna manera a un equip nou que començava, i que, bueno, teníem aquesta oportunitat. Així va ser que vaig anar a veure l'Anna Voltas, li vaig dir, escolta, hi ha tot això, com ho veus, fantàstic, i ens va engrescar a portar a terme tot aquest treball. Què vam començar a fer? Doncs primer comentar amb l'equip si estaven disposades a ficar-se en aquest berenjenal d'analitzar això de les avaluacions, que també me n'adono que ara me n'adono, que els hi quedava molt lluny, és a dir, que del camí fet, ara veus que tot aquest tema els hi quedava una mica lluny i que, bueno, afortunadament, amb tot aquest treball, doncs les coses han millorat força. L'equip va dir que sí, ens vam començar a reunir i vam començar a treballar, doncs, primer, mirant quina era la situació que teníem. La situació que teníem era que estàvem avaluant menys de la meitat de les mares que havíem d'avaluar, o sigui que teníem uns resultats dolents, i és a partir d'aquí que nosaltres comencem la feina per veure com podem millorar aquesta avaluació d'aquestes mares, perquè, com us he dit al principi, enteníem que era algo molt necessari i que endreçava molt bé altres processos de la nostra feina. La situació actual de la que partíem, ja us ho he dit, no? Hi havia un gap important en els qüestionaris. Vam dissenyar un mapa de valor per detectar, no, els problemes, però també les oportunitats. Vam observar els processos, les pròpies professionals de la unitat, a nosaltres mateixes. Anàvem observant a cada una de les professionals que feia algun tipus d'avaluació amb l'ajuda de l'Anna. I després de fer tota aquesta observació prèvia, ens vam tornar a reunir i tot l'equip va decidir quins eren els problemes més rellevants que explicaven o podien explicar el per què no s'estaven duent a terme aquestes avaluacions com haurien de ser fetes. El que va sortir d'aquesta reunió són dos grans problemes, que era l'agendació i l'entrega de qüestionaris per part de l'administrativa, en aquest cas, i la correcció i registre d'aquests resultats d'aquests qüestionaris en el curs clínic i en les bases de dades. A partir d'aquí vam definir quatre objectius que volíem assolir amb aquest treball amb el mètode Lean, que era integrar en el procés de detecció, o sigui, entregant en aquest procés d'avaluació els riscos imminents per la pacient. És a dir, que aquesta avaluació que havíem de fer ens servís per identificar riscos amb aquesta mare o amb aquest nadó. El segon objectiu va ser realitzar el qüestionari de forma correcta, en el temps i en qualitat. Assolir una realització d'aquestes avaluacions del 80% i introduir els resultats d'aquests qüestionaris tant en el curs clínic com en la base de dades. Amb aquests objectius vam començar a l'anàlisi d'aquests dos grans problemes que vam definir i vam establir dos grups de treball dintre del mateix equip. Uns es dedicaven a veure, a analitzar què passava amb l'agendació i entrega de qüestionaris i altres a què passava amb la correcció i registre en el curs clínic i la base de dades. De l'agendació i l'entrega vam veure, doncs, que hi havia moltes incidències, per dir-ho d'alguna manera. A vegades no s'entregava l'última versió del qüestionari, vol dir que hi havia diverses versions que s'havien anat fent al llarg del temps, s'havien anat acumulant i en alguns moments es donava una versió que no era l'actualitzada. Els qüestionaris no es realitzaven o bé perquè el temps era insuficient, bé perquè les dones no eren citades de manera oportuna. L'altre problema que vam detectar és que hi havia qüestionaris que sí que s'omplien però que no estaven finalitzats i que allò, doncs, quedava d'aquesta manera. I
s'havien entregat, un altre problema que vam detectar és que s'entregaven alguns qüestionaris que no eren els adequats per aquell tipus de demanda amb el que venia. És a dir, per exemple, es podia entregar el d'embaràs i la senyora venia per fer una planificació. Per tant, això era un error greu. En quant a l'altre gran problema, que era el de correcció i registre, vam detectar que la terapeuta, quan havia de fer la primera visita d'aquella mare, no tenia disponible els indicadors de risc que l'alertessin de que aquella mare estava en alguna situació de risc i, per tant, allò passava desapercebut. Es detecten qüestionaris que han estat mal corregits, muntanyes de qüestionaris pendents de ser introduïts tant en el SAP com en la base de dades. En els curs clínics no estaven entrats els qüestionaris amb el ritme necessari perquè la terapeuta, quan consultés el curs clínic, tingués els resultats disponibles. I amb tot això doncs, vam recollir dos d'aquests problemes i els vam analitzar amb els 5 perquès i per buscant la causa arrel. Un és els qüestionaris no es realitzen, vam agafar aquest problema, i l'altre era no es detecta prèvia a la visita si la pacient està en alguna situació de risc. Amb aquestes dues situacions les vam analitzar amb aquest mètode dels 5 perquès buscant les causes arrels. En quant al qüestionari que no es realitza, què passava? Doncs hi havia temps insuficient per la pacient per respondre aquells qüestionaris, amb el qual no li donava temps i no els terminava. Per què? Pues perquè no cita en visita de manera independent, sinó que citava en el mateix dia de la visita que tenia amb la terapeuta. I per què es feia això? També perquè no s'havia calculat el temps que aquesta persona necessitava per omplir aquests qüestionaris. Altres causes que vam descobrir, que no citava la pacient per respondre al qüestionari amb una visita agendada pròpia. Tampoc es volia fer venir a la pacient un altre dia diferent de la primera visita, perquè moltes pacients no venien perquè no li donaven suficient valor a aquesta avaluació. Per tant, la nostra idea era aconseguir, no?, que les pacients vinguessin a la visita però que també haguessin realitzat les avaluacions de la manera oportuna i haguessin tingut temps de corregir-les i tenir-les a disposició de la terapeuta. Per tant, això va ser un dels anàlisis, i el següent, en quant a la correcció i registre en el curs clínic i la base de dades, la no detecció de riscos que podria estar patint la pacient en aquell moment. Per què no teníem això? Doncs vam veure que no hi havia un acord previ de quines eren les preguntes necessàries i quins eren els indicadors de risc que havíem d'identificar prèviament, i no hi havia un estàndard per a la identificació d'aquests riscos. A partir d'aquesta anàlisi vam poder proposar unes contramesures en quant a l'agendació, no? Citar la pacient per fer els qüestionaris el mateix dia, 45 minuts abans de la visita. Vam, prèvia observació de quan es trigava a omplir aquells qüestionaris en cada un dels casos, i vam acordar que necessitaven mínim 45 minuts per realitzar-los. Es va proposar que cités a la pacient el mateix dia de la visita amb la terapeuta, però 45 minuts abans perquè els pogués realitzar. Vam veure també que tot el tema d'errors en l'entrega de qüestionaris podia millorar-se dissenyant, no?, customitzant carpetes amb les diferents trajectòries, amb les diferents avaluacions que necessitàvem, identificant-les també amb senyals visuals que permetessin a la persona que els havia d'entregar d'una manera ràpida i fàcil identificar què és el que havia d'entregar i segons cada trajectòria, i realitzar la correcció d'aquests qüestionaris xequejant totes les preguntes contestades, tenint a disposició una plantilla de correcció per cada un del quadernet
dels diferents colors que responien a diferents entrades i incloïen els warnings o els indicadors de risc dintre d'aquell quadernet que quedessin ben identificats de cara a que quan la terapeuta tingués a disposició aquests qüestionaris identifiqués ràpidament on estaven els warnings, quines situacions de risc podia estar patint la pacient i això li permetés fer una visita més eficaç, més dirigida, més personalitzada i que d'alguna manera doncs, pogués fer un pla d'acció per aquells riscos. Unes altres del bueno, em sembla que ho he explicat ja. És això, els warnings, no? L'altre tema seria aquests warnings que vam definir en cada un dels quadernets, així a modus de, per entengueu una miqueta de quins warnings parlem, en quant a les visites de planificació, el warning... Vale, doncs molt ràpid. Es tractava d'avaluació de risc de suïcidi, d'avaluació de persona que podia estar exposada a violència de parella en aquell moment, o avaluació de risc per a aquell nadó per a alguna de les situacions d'un problema de la mare que aquell nadó pogués ser un nadó de risc. Aquests tres warnings els vam identificar i vam fer que dintre els qüestionaris quedessin ben senyalats i que aquesta informació arribés fàcilment a la terapeuta. Aquí hi ha uns altres contramesures proposades, però que jo penso que les importants les he dit, en el qual, si anem malament de temps, doncs anem endavant. I finalment van definir també uns indicadors de seguiment per veure com implementaven totes aquestes contramesures i què passava amb aquest full d'indicador de procés, conforme s'anotava que aquell qüestionari estava fet, que estava complet, que estava corregit i que estava introduït en el curs i en la base de dades, això ho assenyalàvem en verd, i si no, doncs en vermell o amb algun altre, no, color distintiu que ens indiqués que això no estava bé. L'altre full que vam dissenyar com un indicador de seguiment és un arbre de fallades definit, on anàvem a recollir les incidències que es podien donar en aquest nou pla de millora que havíem proposat. Des de l'inici del projecte s'han realitzat el 85% de les avaluacions de manera satisfactòria. O sigui que hem passat de menys d'un 50% a un 85% i amb unes qualitats que no teníem, com és tot aquest tema dels indicadors de risc, que per cert, són de gran valor tant per la terapeuta però també per les mares i les seves criatures. Què hem après amb tot aquest treball? Doncs hem après que el projecte LIN ens ha ajudat a visibilitzar els problemes a tot l'equip, no només a mi, que jo ja el veia, però no sabia què fer amb ell, i això, el fet de que tot l'equip veiés que hi havia un problema i que es comprometés a identificar-lo i a buscar solucions, això és una gran ajuda de cara a les persones que, no, en algun moment tens algun tema que lideres o que gestiones. La identificació de problemes poc visibles, l'observació ha permès detectar problemes que passaven totalment desapercebuts, però que tenien un gran impacte en l'execució del procés d'avaluació, i l'estandardització i millora continuada, la importància d'aquesta estandardització en els procediments i la creació de fulls d'instrucció de treball per evitar que s'aturi el sistema en cas de canvis. És a dir, tota aquesta aportació, estem molt agraïdes. L'equip realment ha acabat com molt il·lusionat i molt entusiasmat amb tot aquest tema, i jo voldria agrair a l'organització, també al doctor David Font, perquè sé que ell és el que lidera tot això. Quan em vaig assabentar que aquí hi havia tot això, em vaig posar molt contenta, volia aprofitar per donar-li les gràcies amb ell, a l'organització, i de manera molt especial a l'Anna Voltes, que ha estat amb nosaltres una assessora, una companya i una líder, no, de tot aquest projecte. Moltes gràcies a tots.